He somiat que hi havia un àngel que em venia a visitar quan sentia que cridava en llatí m'heu d'ajudar. Hi ha un malson que m'empresona, llavors l'àngel m'ha parlat i em diu tingues paciència que tot s'arreglarà. I empull la mà dreta i el desig descontrolat m'enduré aquestes tristeses que t'estan desesperant. M'uniré aquest líquid màgic i t'hauràs descarregat. No pots quedar-te cec, saps, però no t'has de preocupar. Quina merda vindrà. Quina merda. Més una mà. Puta merda. Una puta merda. Però ho has de suportar. Cada nit és com un somni, però no dormo tant al llit. Penso en classe de piano i en la profe i els seus pits. Ja no veig les partitures, aquells pits em tornen boig. Quins melons, quin bé de Déu, tu dius deu ser un boig. Quina merda viure. Merda. Ah, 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 és un avorriment. Un avorriment. Una puta merda. Ho hem fet malament. Creuen que ens agrada. El paquet d'en Bob i Mala. Déu ens prova constantment. Penso en la Mariana Huila. Com puc fer que surti amb mi? De bé fer-se el pilota i els poses a parir. Viurem així, és davant.